Em dic Maria Cabrera i comentaré el poema No em deixeu caure, de Jacint Verdaguer, que forma part del llibre Flors del Calvari, que es va publicar el 1895. Concretament, de la primera de les 3 parts o seccions del llibre, les 3 monjoies, que diu ell, que s'intitula Crucíferes. Llegeixo el poema. No em deixeu caure. Cum ceciderit non collidetur, quia dominus supponit manum suam. Salm 36, 24. L'amor fa davallar l'amat a l'amic i pujar l'amic a l'amat. Ramon Llull. De gran pujada ve gran baixada. Jo al cim de l'arbre m'era enfilat. Més fou per caure, de més alçada. Qui més alt puja, de més alt cau. En ma caiguda jo a vos invoco, de branca en branca, tot rodolant. Quan ja la terra gairebé toco, en vostres braços me s'ho trobat. De gran baixada ve gran pujada. Mai jo en la terra m'he vist tan alt. Jesús de vostra dolça abraçada, no em deixeu caure, per pietat. Bé, comencem pel principi i, per tant, fixem-nos en els lemes que emmarquen el poema, perquè Verdaguer fa un ús molt profús de citacions al llarg de l'obra amb finalitats diverses. La primera és del llibre dels Salms i diu: «Si mai cau, no queda estès a terra, perquè el Senyor li dona la mà». I la segona és el versicle 251 del llibre d'Amic i Amat de Llull, que Verdaguer, més tard, l'any 1908, versificarà en les seves perles, en un poema que fa: «Sobre l'amor està molt alt l'amat, sota l'amor està molt baix l'amic, més entremig dels dos, amb llaç bonic, ella puja l'amic a l'estimat». Títol i citacions, doncs, ens donen un marc prou clar per al poema. Els versos glossen els lemes i els adapten per desenvolupar 2 eixos claus en el llibre, que són el dolor i el consol. El nostre poema, i aquí la imatge és nova respecte de les citacions, però en canvi és repetida en l'obra de Verdaguer, el dolor el causa la gran baixada, la caiguda de branca en branca de l'arbre al qual el poeta s'havia enfilat. I al seu torn, el consol ja ens l'han anunciat els lemes, que ens avancen la resolució feliç de l'acció descrita en els versos. Dels mals de la gravetat el salvarà la mà que para el Senyor en el Salm i l'amor que fa pujar l'amic, amb llaç bonic, cap a l'amat que està tan en l'aire, en l'obra de Llull. El poema, com de fet tot el llibre, fusiona la tradició cristiana amb la romàntica i és des d'aquestes 2 perspectives que la descodificació dels versos se'ns fa transparent. El jo que parla s'ha enfilat a dalt d'un arbre. Per què, però? Doncs perquè aquest jo és poeta i puja amunt per transcendir, per extasiar-se de l'arbre florit de la poesia, per poder cantar. El 1986, poc després de la publicació de Les Flors, és també el moment en què Verdaguer compon La Pomerola, el seu darrer poema llarg, en què el trobador envellit, en tornar a la masia on va créixer i veure que la pomera de la seva infantesa ja no hi és, la rememora i es recorda ell mateix enfilat dalt d'aquella pomera, ajaçat de l'entrecuix del món, que dirà molts anys més tard Ferreter, és a dir, aclofat dins el tron de l'arbre, on sent que se li acosta, dels àngels missatgera, la santa poesia, i on les muses l'empresonen i ell compon. La poesia, per tant, és una eina per transcendir, el fa torcimany de Déu i li serveix per conhortar-se a ell i també per donar conhort als que no tenen lo goig de saber cantar, com diu ell mateix al pròleg de Les Flors. I per què en cau, de l'arbre? I per què, a més, de tan alt? L'engranatge cristià que la citació del llibre dels Salms posa en marxa ens portaria potser a identificar la caiguda amb el pecat i la mà que para el xoc amb el perdó diví. A la llum de la doctrina del dolor o la tribulació que esmenta en el pròleg, però, i amb les dades biogràfiques de l'autor a la mà, unes dades biogràfiques que goso posar-me a la mà perquè ell mateix les explicita en el pròleg, en alguns poemes del llibre i en els textos d'en defensa pròpia, podem fer-ne una petita variació en la lectura, que no necessàriament anul·la la primera interpretació, però sí que la complementa i la matisa. Els anys 90 del segle XIX són una època de crisi per Verdaguer. Són anys d'agitació espiritual i de revolta contra el poder social i eclesiàstic, i ell se sent perseguit, calumniat i acorralat. L'abandó dels amics, el rebuig del món, l'intent de recloure'l en un sanatori, la suspensió a divinis, etc., li arriben després de l'època de plenitud i reconeixement en l'esfera literària i eclesiàstica, i aquest és el dolor del qual se sent en el poema i en tot el llibre. Qui més alt ha pujat, com ell, encimballat com a poeta de Catalunya, de més alt ha hagut de caure.
D'aquest dolor i d'aquest escarni, però, el poeta no se n'exclama amb compassió i no demana que aquests dolors cessin, sinó tot el contrari, s'hi rabeja i enfrueix. Los esbroncs són mon plaer, los penjaments la meva honra, diu en uns altres versos. I encara, al poema Feriu, llegim: Feriu, Senyor, baldau-me, consumiu-me, vull ser per vós crucificat i mort, en vostra creu de vostre front cobriu-me, qui m'afligeix m'adonarà conhort. El patiment, per tant, és l'únic camí cap al cel, cap a la glòria eterna després del pas que duc per la terra. Les estones de calvari són amargues de passar, més a l'hora del salari seran dolces de cobrar, diu també en una de les flors de Miracruz. I, com dèiem, la poesia li servirà de consol. Els versos són la resposta a aquests ultratges, de vegades des de la resignació, de vegades des de l'oposició. És, però, perquè ha estat ferit que ara pot cantar. Quan totes li ponien i l'enveja en feia la gala, ens informa el poema Locolp, les cançons li dormien en son mortal dins la seva arpa i dins el seu cor que anava arronsant les ales. Del patiment del moment, en canvi, en destil·len els versos de l'època, que és, de fet, un moment d'intensa labor poètica. El 1985 publica Sant Francesc els articles d'un sacerdot calumniat i les flors del Calvari. Si tornem al poema, tenim que, d'aquesta caiguda que són els afronts i les angoixes que el poeta viu, l'en salva Déu, a qui ha anat invocant, i doncs cantant, al llarg del descens de branca en branca. I és, per tant, per raó d'aquesta salvació divina, merescuda a cop de cops, és a dir, a còpia d'oprobis, que es desfà l'aparent contradicció que s'expressa en el darrer quartet. Mai jo en la terra m'he vist tan alt, diu. Les lluances i la felicitat terrenals no són res al costat de la glòria divina, a la qual ascendeix per la via d'un patiment que emula el de Jesús a la creu, per imitació de Crist, per dir-ho en termes de Tomàs de Kempis, tan cara al poeta i tan present en la seva obra. I amb l'únic consol de la poesia, un ocell del cel que fa sovint estades a la terra, i per tant una veu angelical que li porta reminiscències divines. Si el poema començava amb la caiguda que segueix l'ascens, entès aquest ascens com la glòria terrenal d'una banda i de l'altra pel fet que es tracta d'un arbre, entès també com el desig de transcendència del poeta, el tercer quartet es tanca amb el capgirament de l'adagi que obria el poema. Així, si abans assumíem que de gran pujada ve gran baixada, ara, un cop caiguts en l'oprobi i salvats per l'abraçada divina, podem girar-lo com un mitjó i assumir que del dolor, del calvari, en brostaran flors, de gran baixada ve gran pujada, i doncs, de la ferida, la bellesa. Concloc ara amb 2 apunts molt breus sobre els aspectes formals del poema perquè han influït en la meva tria a l'hora de fer-ne el comentari. El poema està constituït per 3 quartetes o 3 quartets d'art menor, d'octosíl·labs amb cesura femenina, és a dir, que el primer hemístic de cada vers acaba en paraula plana. Aquest fet i el ritme iàmbic, de combinació d'àtona tònica, de gran pujada, ve gran baixada, jo al cim de l'arbre m'he enfilat, donen al poema una cadència dinàmica que pot emular el soroll de la caiguda a batzegades, de branca en branca, de què parla el poema. Per tant, el mateix material fonètic és suport de la veritat del poema, la crea i la tia. Qui més alt puja, de més alt cau, sentim. I sentim, també, en la cadència dels versos i en les combinacions vocàliques i de síl·labes tòniques i àtones, el fraseig de les branques que la caiguda del cos provoca. I potser també sentiu, com jo, l'eco llunyà d'un vers de Marc en què, a propòsit d'un malalt que intenta aixecar-se del llit sense èxit, se'ns diu que ens llevat dret, sobtament plegat cau. Diria que l'eco en ve del fet que en tots 2 versos hi ha un joc amb les vocals i les síl·labes tòniques i àtones que s'eslavissen pel segon hemistiqui i que en tots 2 casos recorden, esclar, l'efecte d'aquesta caiguda. És una connexió per la via de l'oïda i, doncs, si voleu, poc relacionada amb el pinyol temàtic dels poemes, però és una connexió que, per les capacitats del metre i la música de ressonar emotivament en la memòria, perdura. Moltes gràcies.